Com dèiem a l'inici del Notícies, el pacte entre Junts, Esquerra i el Partit Socialista ha permès formar govern al Consell Comarcal del Baix Camp. I avui ens visita l'actual president de l'ens supramunicipal, Ernest Roger. Senyor Roger, gràcies per ser nosaltres avui al Notícies. Gràcies a vosaltres. Senyor Roger, redita aquest pacte entre Esquerra, entre Junts i el PSC, el Consell Comarcal, en una cerca d'estabilitat. Per què és tan important tenir aquesta estabilitat en un ens com el Consell Comarcal? Bé, per poder fer moltes coses i fer-les de la manera més segura, no? I amb pas més ferm possible. Penseu que aquest pacte 3 el que fa és representar el dibuix de les alcaldies, no? que composen la nostra comarca, el Baix Camp. Un plenari que està constituït, el govern encara no. No sé si tenim data de quan es podrà constituir aquest govern i si hi ha alguna d'aquestes peces de l'organigrama que ens pugui explicar. Mireu, data exacta no la tenim encara. Confiem en acabar aquest mes d'agost i que puguem haver fet el ple d'organització. Anem en retard, és cert. El Consell ja es va constituir i en aquest cas es va fer la Constitució, la presa de possessió dels consellers i l'elecció de la presidència. Ja es va fer amb un cert retard al calendari que hagués sigut l'ordinari, perquè també veníem d'una situació amb la composició de l'Ajuntament de Cambrils, no? Que hi va haver una sèrie de recursos que ho van retardar una miqueta tot plegat. Però bé, ja hi som, tirem endavant. I sí que estem en un mes complicat, com és l'agost, a nivell de funcionament, però tot i així confiem abans d'acabar el mes d'agost poder-ho tenir resolt i encaminat. Un pacte que reparteix la presidència en 2 anys i 2 anys. Ara hi és Ernest Roger, després hi serà Joan Josep Garcia, i ara Joan Josep Garcia és president també de SECOMSA. Hi haurà aquest intercanvi entre els dos dirigents en el Consell Comarcal. Quines han de ser les prioritats d'aquest Consell en aquest pròxim mandat? Bé, pel que dèieu, com comentaves ara, no? El tema del SECOMSA i Consell, Consell i SECOMSA. SECOMSA és l'empresa pública del Consell, és un dels grans braços del Consell i no pot funcionar d'altra manera que anant molt de la mà les dues direccions, les dues presidències, en aquest cas Consell i SECOMSA, i SECOMSA en Consell, per poder, tal de poder-la fer bé, avançar, no? I cap a bon port i sempre de la millor manera possible. Prioritats d'aquesta legislatura? Pues, realment en tenim moltes. Després les haurem de prioritzar una miqueta més encara. En primer lloc tenim una situació de laboral, més aviat per tema de personal, que hem de resoldre, hem de poder ajustar i treballar per tal de resoldre-la de la millor manera possible. No va ser possible a finals de l'anterior legislatura, però ara sí que arrenquem de nou i és un dels temes prioritaris resoldre aquesta situació pel bé de tothom, en aquest cas. Després, un altre tema important en el Consell, ara mateix és un tema d'espai que ens preocupa. Ens preocupa un tema d'espai. El Consell Comarcal del Baix Camp, com sabeu, ofereix un ampli ventall de serveis. Això vol dir que té una plantilla molt, molt àmplia i que necessita espais. Estem ubicats al mateix lloc, anem creixent en serveis i en personal, però l'espai continua sent el mateix, per això se'ns fa més difícil, però arrenquem ja encarrilats a la cerca d'un nou emplaçament. Potser no per tots, però potser per ubicar algun servei o per esponjar una miqueta de l'espai que tenim ara. Projectes ambiciosos també n'hi ha d'haver, no? Sí, clar, evidentment. Projectes ambiciosos. Mira, hi ha dues coses que les vam començar a encarrilar a finals d'aquesta legislatura passada. Una d'elles és la protectora comarcal d'animals. Ens trobem que cada vegada és un servei que, per desgràcia, és més necessari, però l'oferta cada cop és més reduïda. És un servei que tenim delegat dels municipis cap al Consell i que la manera que hem trobat més adequada de donar-li solució és crear-lo a nivell comarcal i no dependre de tercers de manera prioritària. Després podem comptar amb el suport i la col·laboració de tothom. I això és un projecte que va començar a madurar força a finals de legislatura, es va quedar una miqueta encallat al final i ara hem d'acabar de desencallar i tirar endavant aquest i l'altre, l'Oficina de Transició Energètica. També la vam arrencar de cara a finals de l'anterior mandat, l'hem d'acabar d'espènyer-la una miqueta, donar-li forma i que està funcionant, però bueno, acabeu de tirar endavant.
Penso que són aquests dos temes i el de les depuradores, sanejament, depuradores, són potser tres temes claus que aquesta legislatura hem de tirar endavant a nivell de depuradores. Ara ja s'ha començat amb la redacció de 5 nous projectes. Durant els propers 10 anys se n'han de fer bastants més. Doncs no deixar de funcionar la màquina i que el Consell, que s'ha constituït a més com a entitat actuant de l'aigua, doncs que puguin encapçalar aquests projectes i tirar endavant pels pobles de la nostra comarca, bàsicament. Recuperant el fil de l'espai, un dels temes que ja fa anys també que està damunt de la taula és el possible canvi de seu del Consell Comarcal. Serà una realitat en aquest pròxim mandat? No ho sé, depèn de molts factors. Hi havia hagut diferents propostes que al final no van ser possibles, no van acabar de sortir bé. No sabem si serà possible un nou Consell Comarcal, un nou edifici que l'englobi tot. Si més no, treballarem per poder reubicar, no?, algun dels serveis, potser no el Consell en la seva totalitat, però si en part. Ara no descartem reprendre la idea, no?, de trobar un nou emplaçament que doni cabuda per tot el Consell Comarcal en si. Un dels temes també importants és la gestió de l'aigua. Quin és el paper que ha de jugar el Consell Comarcal en garantir el subministrament als municipis que encara no compten amb l'aigua del CAT? Mira, el Consell Comarcal, en aquest cas, disposa de l'empresa mixta, Com Aigua. Com Aigua ofereix serveis a nivell integral de l'aigua a diversos municipis de la comarca i vetlla amb aquest aspecte, no?, per tota aquesta mancança que tenim a dia d'avui, que és significativa i molt important. A nivell d'infraestructura, què pot fer el Consell Comarcal? Doncs ara mateix ha treballat de manera mancomunada en diferents poblacions una possible connexió al CAT. Per tant, l'ha treballat a nivell de projecte, a nivell de subvenció, i després suposo que la podem treballar a nivell d'execució, també. I podem col·laborar d'aquesta manera, treballant-hi per aconseguir aquestes infraestructures que ens acabin de portar l'aigua fins a casa, doncs. Precisament, vostè també és l'alcalde de Riudecanyes, una de les poblacions que més afectades està veient per les restriccions en la sequera en la que ens estem trobant. En les mesures que s'estan aplicant, n'hi ha una, que és la de consumir un màxim de 200 litres habitant dia, que vostè ja ha explicat més d'una vegada que en l'últim any a Riudecanyes el consum no ha passat dels 170-180 litres habitant dia. Per tant, entre cometes, no hauria de ser un problema aquesta restricció a nivell de complir-la com a tal, però potser sí que afectarà potser en altres usos de l'aigua, no? Bé, des d'ahir, fa just 24 hores, tenim publicat el diari de la Generalitat, tenim publicat el decret que estableix l'estat d'emergència pel que fa a la sequera, i ens estableix una sèrie de limitacions, entre elles la que comentaves dels 200 litres per habitant dia. Aquest és un dels problemes que a nivell personal, a nivell d'usuaris, Com Aigua de Boca, ens preocupa relativament poc. Per què? Perquè Riudecanyes ja fa molt temps que està per sota d'aquest llindar, fins i tot ahir el vam fer recalcular de nou. Estem a l'estiu, que és el punt de l'any on s'acostuma a gastar més aigua, i estàvem a 182 litres. Per tant, si fem a la mitjana de l'any, tornarem a anar al 170 una altra vegada. La gent està conscienciada, no d'ara, sinó de fa molt temps enrere, que veiem el pantano buit i això ens toca directament. Per les altres restriccions que hi ha, doncs sí, hi ha restriccions amb el tema de la neteja de carrers, de façanes, la neteja de vehicles. Aquests temes, doncs bé, aquí s'hauran de prendre una sèrie de mesures, no? S'haurà de reduir aquests usos. El de reomplir piscines potser és un dels que també ens pot afectar més, no? Ara que estem de cara encara a l'estiu i pel que sembla tindrem dies de calor important per endavant. I la complicació potser més important o més gran serà a nivell de regants. Penseu que un dels teixits importants de Riudecanyes és el sector primari i la producció, el sector agrícola i fins i tot ramader, que aquests es veuran una miqueta més afectats, perquè pel que fa a rec es talla el subministrament.
pel que fa al sector més ramader, doncs es garanteix, no?, l'aigua, la neteja del bestiar i els mínims que es necessiten, però pel que fa a la zona més d'agricultura, més d'horta, més de productes, tenim un oli d'oliva de molta qualitat, doncs que veurem com sortirà enguany. Esperem que surti bé, però si no plou ho tenim complicat. Precisament ara estàvem veient, també estem veient imatges d'aquest pantà de Riudecanyes, que malauradament està més buit, de massa buit, realment. També hem sabut que Acció Climàtica ordenarà retirar els peixos que hi ha al pantà per tal de garantir-ne la seva supervivència. Què ens pot explicar com a alcalde del municipi? Bueno, penso que és un tema de supervivència, en aquest cas dels animals, no, dels peixos, i per una altra banda és un tema de garantir qualitat de l'aigua. Penseu que si no hi ha aquesta supervivència, els peixos es moren al pantà, tot el que hi ha dins el pantà, les concentracions, havent-hi molt poqueta aigua, no, les concentracions són molt altes. Si a més entrem en aquest escenari de mort d'aquests peixos, de podrir-se, de fer-se malbé, doncs ens faria malbé tota la poqueta aigua que ens queda, que a dia d'avui estem funcionant com aigua de boca, o sigui, tenim la capacitat, i sobretot gràcies a Comaigua i la feina que hi fa, de filtrar-la, de detectar-la, de fer-la potable i de que surti correctament per l'aixeta. En el cas dels peixos, doncs sí, s'hauran de reubicar, imagino, en algun altre lloc. Ernest Roger, president del Consell Comarcal del Baix Camp, moltíssimes gràcies per ser amb nosaltres avui al Notícies. Moltes gràcies a vosaltres.